Per les nenes del món que ho tenen més difícil que nosaltres anar a l'escola. Per l'Abril, la meva filla, perquè en un futur pugui tenir les mateixes oportunitats que tothom sense importar el seu gènere. Les meves alumnes, que són fortes i valentes i entenen que la sororitat és la base per la igualtat de gènere. El meu referent és la meva besàvia per no donar-se mai per vençuda. Pentru toate femeile imigrante care au început de la zero într-o țară nouă. La yaya le quiero. Ni per una, ni per dos, ni per tres, sinó per totes aquelles dones que encara, en ple segle XXI, han de manifestar-se per reclamar els seus drets. Una persona que m'ha inspirat a la meva vida és l'Alique Martens, que és una jugadora de futbol del Barça, i m'ha inspirat perquè lluita pels seus somnis i és molt forta. La Cati, la Eva, la Mercè, totes elles són dones de la meva família, un referent per mi a seguir de força i superació. Va por ti, Lucía. Me has hecho la mujer más feliz y la mejor abuela del mundo. Per les dones catequistes, mestres de la fe de les noves generacions. Yo te quiero, profesora de castellano, muy bueno. Jo li dono gràcies a la meva germana perquè m'ha ajudat molt.